Un any més, i ja són 8, l'Institut Antoni Maura ha celebrat les seves particulars olimpíades. Una cita esportiva que aplega bona part dels alumnes del centre amb un objectiu clar: fomentar la integració, la solidaritat i l'esperit de superació entre els alumnes a través de l'esport. La olimpiada consiste en utilizar el deporte para que todos estos chicos del instituto participen, se integren y disfruten conjuntamente. El objetivo es esto, es buscar el máximo participación de la gente. Hemos visto, es un instituto que tiene muchos países, hay más de 40 nacionalidades, muchas culturas, muchas circunstancias y muchos alumnos con necesidades, pero todos valemos para algo y este es nuestro objetivo. Y hemos visto que a través del deporte todos los chicos pueden demostrar lo que valen. Durant el matí es disputen les proves classificatòries per les finals de cada disciplina. Al centre del velòdrom de Son Moix s'hi corren els 50 metres llisos. La verdad es que en apretado sería por nosotros dos, que era el más rápido, pero por suerte me ha ganado el polpuesto. Ya, la próxima otra vez, a seguir corriendo. ¿Qué tal? ¿Cómo andas? Bien. ¿Tu carrera? Nerviosa. ¿Sí? Sí. ¿Te preparas molt per córrer? Sí. ¿Molta gimnàstica cada dia? Sí. Has guanyat amb molta força, consistència. Sí. És que cor molt. Per res. En quines proves participes? Eh? En quines proves participes? 50 metres i relleus. Quina de les dues t'agrada més? 50 metres. Están muy emocionados en la salida y entonces los ves que, ay, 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 profe, profe, y luego en la llegada, pues claro, todos quieren ganar, pero bueno, están contentos de participar. L'Antoni Maura compta amb alumnes de fins a 50 nacionalitats d'origen diferents. També hi ha alumnes amb discapacitat, uns alumnes que participen en l'Olimpíada, per exemple, en la modalitat de petanca adaptada. Como petanca, pero de puntería. Hem de posar la pelota en la diana. Yo tengo que tirar la pelota para acercarlo a la cerca del techo. Nosotros siempre hemos considerado que todos valemos para todo, para lo que sea. Siempre hay algo que podamos hacer y podamos colaborar. ¿Por qué has volgut participar y por qué te agradas? Porque es muy fácil. Porque es la primera vez que lo hago y me gustó cuando lo hicimos allí en el instituto. Una altra prova destinada a integrar a tots els alumnes en un únic grup és la d'habilitat amb la cadira de rodes, per a alumnes que la fan servir cada dia i d'altres que no ho fan. En algun moment has pensat que els companys teus que això és el que han de fer cada dia? Estan representant. I creus que és fàcil, que és difícil anar amb cadira de rodes? És difícil. Els alumnes de batxillerat no només participen com a esportistes, també ajuden en l'organització. Es fomenta així un altre valor important: la responsabilitat i el compromís. Tengo que sumar los puntos que han sacado en precisión y ir diciendo los clasificados, ir apuntándolos y más o menos ordenarlo un poco. Cada curs, per separat, fa distintes proves, per exemple, relevos de 50 metres o això de petanca i més coses. Està molt bé això. Una cosa, Tam. Estàs castigat, tu. Sí. Soc dels majors i, clar, no puc participar. I per això em posen castigat. Me pareix molt bé. A més, sempre se fa al final. Sempre es fa al final. I amb els exàmens, amb tot l'estrès i tal, és com un relax. Jo crec que és una cosa útil, no? Perquè és una activitat entre tots. Jo ja havia participat altres vegades com els nens petits i ara, com som un poc més responsables, mos atorguen aquest treball. Mentre els atletes competeixen a la pista, a les grades els companys de curs animen. L'Olimpíada de l'Antoni Maura és un aconteixement esperat. Com és que va anar un cot pintat? Pues per diversió i per representar-nos. I per... Diuen que sou participat, tu has participat. Sí, jo he participat en lliso de 50 metres. I pues he guanyat primero.
¿Sois un equipo vosotros? Claro, somos un equipo primero, ¿eh? Y pues esperan coña. Hemos hecho el signo de las Olimpiadas, nuestro signo de primero F o eso, y atrás mi nombre y un número, el que sea, y nuestras firmas. ¿Animado a tothom o animado a algo en concreto? A todo el mundo, pero más a nuestro grupo. A nuestra clase más. A la pista d'atletisme és a punt de començar la prova estrella, la carrera de relleus, un exercici que posa en valor el fet de saber fer equip. Les il·lusiona un montón, están tuneando sus camisetas, hacen pancartas, se sienten muy partícipes dentro del instituto y es una forma también de ver a los profesores y compartir con los chavales esta experiencia. Incluso al final, si da tiempo, los profesores también nos ponemos a correr. Entre els competidors en aquesta Olimpíada hi ha una jove atleta que promet arribar lluny en l'atletisme federat. Aquí, quan és a la pista, no hi ha color. Ellos piensan que voy a ganar siempre, pero yo no pienso lo mismo, pero si les emociona que yo compita, compitiré. ¿Les emociona que tú compitas? Sí, me apuntaron casi en todo. Y yo, pues bueno, me apuntaré y haré lo que pueda y sobre todo divertirme. Completa el conjunt de valors fomentats per l'Olimpíada de l'Antoni Maura, la solidaritat, que es posa de manifest amb el donatiu de 50 cèntims que ha fet cada alumne a partir dels doblers pagats per transport.